Que bufes. També estaria l'ero, Puta merda. Matat. Ballester. Ballester. Ara que entraron... Oi, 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 el col·legi ho ha fet, Hi ha nivells i nivells. No, que el Toni m'ha fet baixar la bici, Aquí, aquí, Toni. Vaya màster. Go! Tres metres i clar. Jo és que no sé si pujar. A mi és que no em fa por, és cabre. Dic que no sé si pujar perquè després... Ai, amunt. Subir para volver a bajar. Es tontería. Oh, no se pregunta un sitio. Bueno, jo interessa també, però aquest any encara no. Aquest any